El passat 17 d'octubre es van inaugurar a la Biblioteca Municipal les activitats d'animació lectora per als menuts. A aquestes sessions, els contacontes tractaran d'impulsar la lectura i la passió per als llibres mitjançant la diversió dels xiquets amb activitats on hauran de jugar, actuar i fins i tot cantar. Avui anem a contar el conte de la llegenda de l'aranya i després el conte dels tres porquets, conegut per tots, i anirem alternant l'hora del conte cada dues setmanes amb contacontes en anglès. Una setmana en anglès, una altra setmana en valencià. I bé, avui arrenquem, esperem que vinguem molts xiquets a gaudir de l'hora del conte. L'activitat es desenvoluparà tots els dimarts a partir de les 5:30 a la Biblioteca Municipal. Cada setmana l'idioma dels contes s'intercalarà entre valencià i anglès, per tal d'impulsar el coneixement d'ambdues llengües als xiquets. Preferia anar-se'n a la platja, anar-se'n de festa... I per als més menuts, aquells nadons entre 8 i 24 mesos, també hi haurà un taller de lectura anomenat Bebeteca. En aquest cas, es desenvoluparà tots els dijous de 5:30 a 6:30, a la Biblioteca Municipal, i els xiquets hauran d'anar acompanyats per un adult. Com que les places són limitades, podeu reservar mitjançant l'email de la biblioteca, biblioteca@lapobladebellbona.es, o trucant al telèfon 96 276 02 33.